Avui viatgem cap a Galícia per visitar Tui, una ciutat que té una màgia molt especial. El casc antic és una meravella de carrers i edificis que mostren amb orgull el seu passat i les empremtes que el pas del temps els ha anat deixant. Passejant, ens acompanyen les pedres i el dibuix de les canaleres d'aigua que viuen obertes pel terra dels carrers empedrats. Admirem les pinzellades de colors que els líquens han anat deixant a cada pedra, a cada paret, a cada torre, a cada església. Arribem a Santa Maria de Tui, de les catedrals més conegudes de Galícia. Un immens mural de natura i riquesa arquitectònica. Impacten les impressionants arcades que ens conviden a parar i mirar tot al voltant, lentament, en calma, gaudint del que veiem. La porta de fusta aplega símbols i referents tallats en mim i perfecció. Entrem a la nau principal. Silenci. D'aquí anem al claustre, preciós. La natura n'és protagonista. Tots els colors del verd ens recorden que som a Galícia. Tonalitats de verds precioses per tot arreu. Pugem l'escala cap a la muralla. A dalt. I el que veiem és encara més espectacular. El claustre, preciós. Tant com les joies que guarda el museu de la catedral. Cal una estona per admirar-ho tot. En calma, a poc. Estem a la voreta del Miño, just a l'altra banda, Portugal. Sortim de Tui, creuem el riu, Portugal, Valença, estem a la fortalesa. Un espai murallat que guarda una microciutat plena d'història i dinamisme. Per tot el que comparteixen, el 2012 els governs de Valença i Tui van signar un acord de col·laboració. Des d'aleshores són una eurociutat que uneix Espanya i Portugal. La fortalesa guarda l'església de Santa Maria dels Àngels i una colla de carrers superbonics plens de comerços i restaurants. Els voltants, perfectament dibuixats i cuidats, verdíssims, es fan també mirar i admirar.